La Fura dels Baus és un grup de teatre principalment de carrer que va néixer l'any 1979. La Fura comença com un grup d'amics amb ganes de fer coses molt rares. Al final fem una cosa molt rara que té èxit i això ens permet repetir-la moltes vegades i crear com un llenguatge propi. Som un col·lectiu de teatre, de creadors, de directors, som 6, i ens hem especialitzat en obres de teatre trencadores en espais no convencionals. Després vam començar a fer macroespectacles com les Olimpiades, ens hem ficat a fer òperes. Al final resulta ser com una gran productora d'events i d'espectacles, però sempre amb aquest ADN que ens caracteritza des que érem un grup de col·legues. I això és la Fura. L'Ésser del Mil·lenni va néixer a finals del segle passat perquè jo tenia un projecte que es deia BOM, Balla o Mora, que es tractava d'organitzar una festa, diguéssim, universal. En aquests espectacles que estem fent a l'Avinguda Maria Cristina per la festa de Cap d'Any, s'utilitza el foc, jo crec que d'una manera quasi per crear el camí, per arribar al nostre amic home del mil·lenni i donar-li la vida, en certa forma. No podia faltar aquí, en l'Ésser del Mil·lenni, la nit de fi d'any, que el vídeo, per exemple, que és una tecnologia aplicada des de fa més de 20 anys a la Fura, doncs estigués present, no? Perquè ja forma part del nostre llenguatge. A l'edició passada es va utilitzar una cançó de Joan Manel Serrat, que era cançó de matinada, que Ginés Ortega la va fer en català, i després tota la base, diguéssim, d'arranjaments era amb instruments electrònics. Això no vol dir que aquest any ho tornem a fer igual. Aquesta idea d'una escultura feta de carn humana, de persones, inspirada amb els castellers, tot fan un, no? Tot fan un i tot d'alguna manera esdevé amb el poder que té la gent, no? Quan fas una cosa així, o sigui, tots units, no? Que podem ser com gegants, no? De força. Amb aquesta torre que ens anem cap a l'aigua, que és l'origen de la vida, que són aquestes cascades que aprofitem aquí a les fonts de Montjuïc i de sobte aquesta força de l'aigua, que és la creació de la vida, i arriben els castellers i imiten la naturalesa. Llavors ve el que és el campaner, ha de ser una persona que sigui pura, com és el cas del Vida Vidal, una persona honrada, noble, que ha de marcar el temps molt a poc. És el que és l'estructura principal de l'Ésser del Mil·lenni. Aquesta estructura que passa volant per sobre les fonts i un cop arriba, llavors tots els castellers pugen i ocupen i fins que està tot ple. El que passa que deixem el cap per omplir i el cor, perquè fins que no tingui cor no pot funcionar. Llavors puja el cor, un cop està format, el cor comença a bategar. L'ajuden a bategar la gent amb els seus telèfons mòbils, encenen la llum i quan pum, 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 i puja el cap. I el cap sempre està ocupat per gent molt jove. Aquest gegant fet de persones és innocent, perquè està fet per gent innocent. El seu cap, la seva ment, és innocent. I aquí comença a tenir vida i aixeca els braços, i llavors fa una cosa molt important, que és girar 360 graus. La idea global de tot el món. I quan ha girat del tot, ja estem preparats i el campaner, que està dalt volant, toca els quarts. Tothom està preparat i ara sí, ara fem les 12 campanades. Molt lentament, perquè hi hagi temps, perquè qui va a poc arriba més lluny. El primer any ens van vindre quasi morint d'èxit, perquè esperàvem 20.000 persones, com havia passat a la plaça de Catalunya, i de cop i volta vam tindre 70.000. Vam intentar establir que l'Ésser del Mil·lenni i aquest marc de les fonts de Montjuïc fos el lloc ideal per vindre a passar el fi d'any. L'altre dia ens van dir que les campanades d'aquest any no es fan, però no ens van dir per què. Va ser molt curiós perquè, clar, la foto de l'Ésser del Mil·lenni i tal va sortir a totes les teles del món, com una de les peces claus que s'ha fet per fi d'any. Què passa? Que de ser la 170 ciutat Barcelona per passar el fi d'any, en 2 anys hem passat de les 10 primeres, no? Barcelona és conegut per les col·lectivitats dels anys 30, dels anys 20, la Barcelona anarquista, la Barcelona, diguéssim, aquesta Barcelona de l'utopia, no? Aquesta col·lectivitat està representada molt bé, jo crec, per l'Ésser del Mil·lenni. Què passa? Que s'ha fet 2 anys i ara, de sobte, el nou equip de govern, que justament jo crec que seria molt més fàcil que s'identifiqués amb aquest esperit, perquè és un equip que jo crec que considero molt més d'Ésser del Mil·lenni, que no pas altres que ho han fet.
o quan ha pujat, són verdaderament els que representen l'ésser del mil·lenni, doncs ara no ho volen fer.